Ara fa aproximadament uns 6 anys. La nostra sala cada vegada, amb més actes i amb més situacions, ens trobàvem que teníem problemes. Realment els equips eren molt antics i vam preguntar per algú que ens donés un cop de mà amb el que necessitàvem, condicionar aquesta sala a tot el que teníem. Amb la primera reunió, en Gerard ens va entendre molt bé les nostres necessitats i necessitàvem alguna cosa que fos flexible i modular. És una sala molt polivalent, tant en classe se sent perfectament, el professor se sent des de qualsevol banda, el material està molt ben ajustat, tothom ho sent bé, tothom ho escolta bé, tothom ens ha felicitat. Moltes gràcies a Gravis pel seu servei i per la seva resposta ràpida quan ha fet falta.